Hola, sóc en Francesc Colladó Roura, sóc resident de 4 anys de Cirurgia General de l'Hospital Universitari de Bellvitge i la meva experiència aquí la resumiria com una etapa molt intensa d'aprenentatge, treball i esforç constant, on personalment he pogut trobar grans persones en aquest hospital i on pot viure moments de tots colors, dels quals sempre em quedo amb els bons.